Este es el aterrizaje perfecto, vamos. El problema que es sud. Y así poques vegades ho fa sud, pero se volará. Ahí está la creu. Y así está el aterrizaje. Vale? Así ficaríem la vela. Girem i avall. Segundo salto. Bueno, bon dia. Puigem a Matamons soles en el parapent. Avui donava pluja, però he vist radar i tal, i donava una finestreta. I pues vaig a pujar a veure si sona la flauta i podem volar des del cim. No crec, però la esperanza es lo único que es perd. Y nada, ya estoy arriba, pero tengo viento de cola. Bueno, que he pujar a Matamont corrent, portat el parapent, pareix que està encarat de sud, sud-est, està per ahí. No porto la brúixola, però vaig a veure, mentalitzar-me. Avui estic a soles i primer vol que s'ha fet així. A veurem. ¡Volant en Matamont! Ahí está la creu! Aterrissatge. Bueno, oficialment, primer vol des de Matamont. ¡Oh! ¡Qué ganas tenía! No me esperaba eso, però sabia que algun dia arribaria. Estic corrent perquè no porta ninguna llum ni res. S'està fent de nit. Així que ha plegat i encara tinc que pujar el cotxe. A veure si trobo la senda, aquí aquesta senda no està molt marcada i sense llum. Bueno, ja en el cotxe aconseguit. No és un supervol, si estem parlant tècnicament i tal, però per a mi ho significa molt perquè és el meu poble i és una muntanya que he pujat durant tota la meva vida. Des de xicotet pujant així, i avui per fi és el dia que he pogut volar. Bueno, i que algú ha despegat i ha volat en Matamont. Així que és molt important per a mi.